El meu estudi consisteix en estudiar unes cançons populars, infantils, que, tal com sembla, doncs no tenen un nom concret per anomenar-les, sinó que, com acostuma a passar en la música popular, el nom ve com una mena de descripció del que és el joc, no? Jo les he anomenat cançons de picar, però també se les pot trobar, per exemple, en castellà com canciones de dar palmas. La definició del joc seria doncs, una cançó joc motriu a les quals els nens i nenes piquen cap endavant mostrant un efecte mirall amb el company o bé de costat. Llavors el picar es fa amb les mans però també hi ha un joc gestual amb el que són els peus i les cames. Lecherita, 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 ¿dónde vas? A por sopa o a por pan. ¿Tienes novio? Por supuesto. ¿Qué se llama? Juan Martero. Rompo la botella, mi mamá me pega, yo la pego a ella. Mi patito mea, me pongo la mascarilla. Abro el cajón, me sale un cinturón. Abro la ventana, me sale una gitana. Asiática, australiana, europea. No. ¿Quién será la novia de Juan Martero? Lecherita, lecherita. La meva motivació venia perquè jo havia sigut participant quan jo era petita, però resulta que està bastant generalitzat, hi ha bastanta gent que hi ha jugat de petit. I vaig veure que per la temàtica de les lletres i pel tipus de joc devia tenir algun tipus de funcionalitat diferent a les altres cançons infantils, populars, és a dir, creades segurament per l'àmbit infantil, que les feia diferents a la resta. I una mica per aquí va venir la meva curiositat i em vaig començar a interessar de debò en aquest àmbit. Recordeu si fèieu cançons picant? Algunes sí, que fèiem nosaltres. Ara, si em preguntes quina cançó era, no me'n recordo, eh? Per les mans. Sí. Sí, però amb les mans que fèiem així, llavors ens picàvem uns amb els altres. Sí, això sí. Així, sí, així, sí, així. Jo sí, però la cançó neta no me'n recordo. Estar dos xiques, más o menos, y hacíamos, sí. Hacíamos así, podíamos, volvíamos, sí. Empezábamos a hacer así, estábamos un buen rato, luego después, eso sí, hacíamos corros, que cogíamos de la mano las chicas y hacíamos corros. Cuando terminaba el corro, entonces empezábamos a jugar a otro juego con las manos y esto. Bueno, el patio de mi casa sí, hacíamos con las palmas. Sí. Patio de mi casa es particular, que llueve y se moja como los demás. Chocolate, molinillo, corre, corre, que te pillo. A estirar, que el demonio va a pasar, va a pasar. Vale, muy bien. Jo, les escoles nacionals, el que cancela, és aquí mateix, eh? Ja hi van per volaris petits, ara, no per volaris, no, petits. Jo, a Joana de l'Estonac, a la companyia de Maria. Bueno, yo iba a una escuela que decían los nacionales. ¿Dónde? En Castilla-La Mancha. En un pueblecito que se llama Alberca de Zancara. Yo iba también a los nacionales, a un colegio, que se me ha olvidado el nombre, no sé cómo se llama. La meva privada. Uh-huh. Era privada y eran monjas. N'hi havia una que es deia Madre Ruestes, que era Carmen, però li dèiem la Madre Ruestes. Cada una altra la Madre Mateu, pels cognoms, dèiem. O sigui que hi havia una separació de la monja amb l'alumna, ens deien de vostè, ens deien de vostè, a les nenes totes de vostè, i nosaltres amb elles també, amb un respecte. Ara, a pesar de tot, no he tingut mai cap mala cosa de dir de les monges, com sento a dir moltes noies que s'ho van passar molt malament amb les monges perquè eren dominantes, que les pagaven. Aquí, a aquest col·legi, mai va passar això. Jo vaig tenir mestres i totes dues eren de Bilbao. La que vaig tenir es deia la senyoreta Lola, que per cert era molt bona, molt bona mestra. Pero los niños íbamos a un lado y las niñas a otro, no íbamos, yo en mi colegio no íbamos todos juntos. Es un colegio pequeñito, sí, solo había una clase y habíamos niños y niñas. Separats. Al cantó d'aquí, diguéssim, del pati aquest de la plaça de Can Serra, les noies. I el que dona aquí a la carretera, els nois.
perquè ells tenien una classe amb una altra, que donava una altra plaça. I nosaltres teníem un carrer que es deia l'Avenida, i al fons hi havia una gruta que hi havia la Verge de Lourdes. I jugàvem aquí, i quan acabàvem de jugar anàvem a fer unes oracions, a resar uns pares nostres a la Verge de Lourdes. No ens veiem, ni a l'hora del pati ni res, eh? A més, moltes eren més aviat religioses en el pati i tot, eh? Perquè teníem les monges que ens estaven controlant com jugàvem. Doncs no podíem dir ni explicar. Primera, que no n'érem de xistes. Mira, jo me'n recordo que a casa meva, la meva mare, tenia el Patufet. I el Patufet sortia un fascicle cada setmana. I llavors anaven ajuntant i feien el llibre. I jo me'n recordo que llegia, per exemple, què fan els petits, el que fan els grans. Jo treia coses del Patufet, aquestes coses, i les mares em deien, al tanto, que segons què no es pot dir, madre, que no he dit res. Què fan els petits? El que veuen a fer dels grans. Quan anàvem a l'església hi havia nois jovenets que feien d'escolans, i els escolans ja ens venien a preguntar-nos, i llavors ja parlàvem d'altres coses. No, a fora, però res, al col·legi. Al col·legi, res, de tot home, això. Home, no érem tan tontes, tampoc, eh? No. Ah. També ens agradaven els nens. El senyor d'un gato, sentadito en un tejado, miau, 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 miau. Tu, va, i ara passa tu cap allà. I anàvem fent així, un noi i una noia. Ja està. Un noi i una noia. Sí. I en teníem un que era doncs, molt graciós i tothom... No, els pares estaven assentats amb les butaques aquí fora. No butaques, no cadires, O cadires. Bueno, a casa meva hi havia uns sillons aquests. Ja ho sé, que a casa teva... No, res que d'allò. Amb cadires o amb sillons. I escolta, ja estàvem fent tot això i els pares, mira, feien les seves xerradetes i nosaltres disfrutàvem. Jo anava en un col·legi que era només de nenes, hi havia l'edifici de nenes i l'edifici de nens, no ens ajuntaven, no teníem pati, llavors les nenes, o sigui, picaven poc, ¿vale? Perquè no teníem recreo, com es diu ara actualment. Llavors, més que res, o sigui, jo vaig estar a l'època aquella del canvi de la revolució feminista, llavors estava més basat al moviment feminista, va ser en els anys 70, crec que a partir dels moviments liberalistes, les cançons aquestes estaven enfocades més a això, a la revolució de la dona. O sigui, era en plan de que les nenes reivindiquessin el seu poder, fer sentir la seva veu, l'alliberació, saber que la dona existia, perquè en aquell moment, o sigui, els nens, almenys a la meva època, els nens jugaven a futbol, bàsquet, balonmano, que és com es deia abans, i les nenes tenien un altre rol. Llavors les nenes es tenien que fer sentir d'alguna forma. Vale, llavors, bueno, era qüestió de reivindicar el moviment de la dona. Són considerades cançons populars. De fet, en el treball ho comento. No les treballo com a tradicionals perquè estan creades, construïdes dia a dia, quotidianament, entre els nens. Per tant, com que darrere no hi ha un sentiment de permanència, d'identitat, de mantenir-lo perquè es perd, no?, aquesta idea d'originalitat, sinó que és espontani, és un joc quotidià, en el meu cas he decidit tractar-les com a populars. Aquesta investigació m'ha durat 2 anys, 2 anys acadèmics,
El primer any va ser una exploració, vaig fer una exploració de treball de camp, sobretot amb algunes entrevistes, però sobretot de treball de camp. La meva intenció era trobar què hi havia en aquesta situació i fer-me una idea de què era rellevant per als meus objectius principals. Que els meus objectius principals han sigut trobar un origen en context, poder no el primer creador, perquè això, com és popular, és gairebé impossible, però sí un origen de context social, cosa que fa palpable els resultats, i la funció. Per altra banda, vaig fer una anàlisi estructural en el qual es podia veure doncs, el que hem comentat de la relació gest-síl·laba-ritme, en el qual també bueno, es veu la característica que és complex. I el segon any ha sigut de refinament, no? A partir del que havia recollit el primer any he començat a fer treball de camp més elaborat i també un seguit de grups de discussions, amb algunes entrevistes a part, que he relacionat per dècades diferents grups. Les preguntes han sigut semblants a tots els grups, però ha sigut a través d'entrevistes semiestructurades. I el que s'he treballat sobretot és la diferència de pensament, no? D'opinió pròpia, de grups des de gent de 6 anys en el que és el treball de camp fins als 99 anys, que va ser la dona més anciana que es va enregistrar en aquest treball. A més, m'ha servit per poder tenir tot un procés d'enregistraments de cançons en la història per convalidar, no? Per consolidar el que era la funció d'aquestes cançons i, per tant, els meus resultats. No tenen un únic creador, sinó que els ser populars estan creades per la massa, per dir-ho d'una manera, no? per el poble. El que jo he pogut determinar és que estan fetes per nens. El que passa és que amb molta influència adulta, fins i tot de sèries de televisives, doncs també podria ser, per exemple, cançons modernes de l'època, del món adult, per dir-ho d'una manera, literatura, i diferents coses que el nen, doncs, mica en mica, es va fent seu i es va apropiant a través dels anys pel qual ell accepta, no? I es fa seva la cultura en la que neix. La influència crec que depèn de l'època, no? Jo crec que n'hi ha igual cançons que possiblement vinguin més de l'època dels meus avis, per dir-te alguna cosa, doncs perquè tenen un tipus de lletra, doncs que el contingut d'això és més d'anella, i n'hi ha altres que igual són de l'època més contemporània. No? Don Federico mató a su mujer, la hizo picadillas, la puso a la sartén. La gente que pasaba, olía que apestaba, era la mujer de Don Federico. Don Federico mató su cartera para casarse con una costurera. La costurera perdió su dedal para casarse con Don General. El general perdió su espada para casarse con una bella dama. La bella dama perdió su abanico para casarse con Don Federico. Don Federico le dio su cartojo para casarse con un piojo. El piojo le dio su cola para casarse con una Pepsi Cola. La Pepsi Cola perdió sus burbujas para casarse con una mala bruja. La mala bruja perdió su pito para casarse con Don Federico. Don Federico le dijo que no y la mala bruja se desmayó. Al cabo de 3 años le dijo que regular y la mala bruja se hizo de llorar. Al cabo de 3 años le dijo que sí. Y la mala bruja se dijo por aquí, por aquí, por aquí se va a Madrid. En la calle redonda, redonda, hay una zapatería. Día, ¿dónde van las chicas guapas, guapas? A tomarse la medida, 46. Se les ve la faldilla, olé, olá. Se el pintito más arriba, olé. ¡Hola! ¡Se les ve la pichurrilla! ¡Socorro! ¡Socorro! Y el pobre zapatero, ¡dinero! ¡Dinero! ¡Se ha caído de la silla! ¡Ah! ¡Pan con mantequilla! ¡Pan con mantequilla!
Jo crec que ara seran diferents a les nostres, o hauran canviat, possiblement hagin evolucionat i hagin canviat. Calipo, cali, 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 popo, el helado que te quita li popo, porque sube, porque sube, porque baja, porque baja. Esto es calipo. La viñetina se la ensenya. Els nens cantaven i jo me'ls vaig anar aprenent a poc a poc. I va a l'escola, li ensenya i és una cadena. I els nens, com sempre, estan amb les pilotes, el futbol, el bàsquet, tot això, pues no s'interessen tant com les nenes. A mi me les han ensenyat pues, les meves amigues, no sé. La Emma, la Carla, la Maya, amb la Regina, amb la Carla, la Maya i amb unes nenes de sincro que són bessones que es diuen Ana i Laia. Cola, biribiribe, tengo una muñeca de cristal, cola, biribiribe, tengo una muñeca de papel, cola, biribiribe, tengo una muñeca de perfil, cola, biribiribe, tengo una muñeca de cartón, cola, biribiribe, tengo una muñeca como tú. N'hi ha, per exemple, dos així, entre així especials, que sobretot juguen els nens, per exemple, el conejo de la suerte, que tu que te sentes així i vas donant cops i tens que anar comptant i si et toca tens que tancar els ulls i la persona et fa un petó i aquella persona pues, és com una mica de dir ara qui fa el petó, ara qui fa el petó. El conejo de la suerte se ha escapado esta mañana a la hora de dormir, oh sí, está aquí haciendo reverencias con cara de vergüenza. Tú besarás al chico o a la chica que te guste más, tú a tu amigo de verdad. Un pato o una abrazada. ¡Qué guapo! O també el macarroni, que també és una mica bèstia i li tens que fotre un hòstia quan arriba al final. I els nens com són caracteritzats com una mica més com els bèsties, pues els encanta fotre hòsties. Pues a mi me les va ensenyar un amic meu que es diu Pol, que avui no ha pogut vindre, i doncs ell sempre ha estat molt bon amic i sempre m'ha estat ensenyant aquestes cançons molt divertides, com la de los horóscopos, i a vegades a mi em costava d'aprendre-les, però és molt bon nen aquest. Només tenim un nen a la classe que juga, que és el Pol, que avui no ha pogut venir. Els altres no juguen, juguen altres coses. Els altres o a la pista, o si no, no sé què juguen. I els nens hi juguen, aquestes cançons? No, però hi ha un que ho està intentant fer, que es diu Màrius. I què tal, se'n surt? Per què rius? Fa gràcia. Fa gràcia? Us fa gràcia que jugui? Sí. Per què? Per què us fa gràcia que jugui? Perquè comença a fer tonteries. És que normalment no juga. Ja. I llavors quan juga? I quan juga fa tonteries. Ah, vale. Llavors ho fa bé o...? No. No ho fa tan bé. Estem jugant a les mans i després comença a fer plap, plap. Llavors aquí al carrer, jo també vivia aquí a la carretera, eh? Llavors, en aquesta època. I teníem un veí aquí, que encara suposo que viu, oi? En Jaumet. Sí, està en una residència. Bueno, doncs aquell noi ens feia riure, perquè era una mica feminat. I, per exemple, ell amb un costat i amb un altre, i el senyor d'un gat, o marra, miau, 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 i llavors ens cruzàvem i jo anava a parar a l'altra banda i ell venia aquesta d'aquí. Ens partíem de riure. I per què us creieu que els nens no juguen? No sé. Ja. Però si hi hagués algun nen que li agradés,
agradés jugar segur que ho faria bé. Sí, tu creus? Sí. I el deixaríeu jugar? Sí. Sí? Si ho fa bé, sí. On jugues normalment? A la pista. I a què jugues? A futbol. A futbol? Sí. Hi ha nenes en allà també? De vegades. De vegades? L'únic que fan és tapar en la pista. Són molt friquis, no m'agraden gens. Perquè és una fricada fer això. La funcionalitat d'aquestes cançons rau en dues coses, no?, que jo he pogut observar. La primera és que, com que són cançons fetes per nens i fins i tot d'alguna manera dirigides per nens, no?, ells són els propietaris d'aquestes cançons, tenen l'oportunitat de crear nous sons, noves paraules i fins i tot formes de frase que no tenen per què tenir pels adults un significat propi i poder ni pels nens, no? Mini Kituli, Mini Kituli, Mini Kituli, Kamatuli, la potingale, Kamatlatica sinfonica melónica, Mini Kituli, Kamatuli, la potingale, vamos a bailar, cha cha cha, oh, oh, ah, cha cha, cha. I per altra banda, hi ha altres cançons a picar, que sí que s'entenen i que la temàtica estaria més referida en qüestions de gènere i en qüestions de normes i valors en la nostra societat. A la sala 24, a una chica de su edad. Ella tiene 21 años y se llama Soledad. Doctor Jano, cirujano, no se vaya a enamorar. Pero recuerda que es un pobre cirujano con cuchillos a las manos y tijeras a los pies, pies, pies. També hi ha, per exemple, els horòscopos, que també t'ensenyen els horòscopos que hi ha, i també els dies i tot això, i els mesos, i també els huesos que t'ensenyen les parts del cos i així. I, per exemple, avui he vist una d'unes nenes que picaven i que feien de Xina, Japó, Noruega, i feien coses així. Capricornio, Leo, Cáncer, Aries, Libra, Piscis, Tauro, Virgo, Géminis, Acuario, Escorpión y Sagitario. La baja del rico toro que pagará los impuestos del 1, del 2, del 3, del 4, del 5, del 6, del 7, del 8, del 9, del 10, del 11, del 12, del 14, del 15, del 16, del 17, del 18, del 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2013. D'alguna manera estem davant de la situació inicial de dir què es pot i què no es pot fer en la nostra cultura. Sobretot lo malo se aprendía antes que lo bueno. Hi havia cançons de violència de gènere, que estava claríssim, no? Don Federico mató a su mujer, la metió en un saco y la llevó a moler, no? Que clar, dius, com pot ser que les nenes de 7 anys estiguin cantant això? I llavors a mi em va agafar, la veritat, és com una mica de iuio, no?, de dir, a veure, però això és com un discurs que és com un avisar-se, no?, de les nenes, és com si vingués, no sé, d'un lloc que, clar, no són els adults els que ensenyen aquestes cançons, no? No, sí, vale. No. Vale. Anton Carolina, nada, mató a su mujer, ger, la metió en un saco y la llevó a moler, ler. El molinero dijo, jo, esto no es harina, na, esto es la mujer, ger, de Anton Carolina, na. I ara, sent políticament correctes, podríem dir que no són gens indicades pels nens i que, oh, Déu meu, per què ho fan els nens, no? Però pensant en quan jo era petita, per exemple, tots els TVOs que jo llegia, de la col·lecció Bruguera, que hi havia el Pepe Gotera, el Mortadelo, tot, sempre s'acabaven a cops i bufetades i coses pitjors, o sigui, gent que quedava aplastada per un tràiler i després quan es despertava era com un paper de fumar, no? O sigui, s'havia...
vull dir, eren ultraviolents, també, i ens encantaven i rèiem molt. Un nen encara està treballant i negociant amb les normes. Pensem que aquest joc normalment comença a l'edat dels 6 anys i és una edat perfecta perquè el llenguatge ja està prou desenvolupat com per jugar amb ell, per trobar noves maneres, i també tenen la capacitat, comencen a tenir la capacitat de comprendre les normes i fins i tot de trobar-les irrellevants en alguns casos, no? O posar normes per sobre d'altres. Això abans se'ls és difícil, a partir dels sobretot 7 anys és una capacitat que forma part del desenvolupament humà, no? Un nen de 5 anys no coneix bé l'entorn en el que viu, aleshores a través d'aquestes cançons s'inculquen valors a la societat. Nosaltres jugàvem quan primer començàvem a aprendre'ns cançons i tot, i fins a quart que ja ho començàvem a deixar. Al pati, o a vegades si quedo amb alguna amiga, doncs a vegades ho fem. Les cançons nosaltres les fèiem a l'escola o de vegades a les excursions mentre estàvem esperant o així. Sí, sí, en el pati. Normalmente quan salíamos que decían el recreo, salíamos y entonces allí es donde se cantaba y se bailaba. A casa no. Alguna vegada amb els germans, però res. Aquestes cançons les cantem sovint, pràcticament cada dia. Les cantem a qualsevol lloc del pati i ens divertim i se'ns passa molt ràpid al pati. Estan bastant bé per passar l'hora del pati. Nosaltres les fèiem perquè en aquell temps, quan eren petites, era la nostra forma de relacionar-nos amb l'altra gent. Els nens i les nenes, com tot adult, perquè tots els adults hem sigut nens alguna vegada, tenen la necessitat de preguntar-se el per què contínuament de les coses, no? És una etapa que el que rau és la curiositat. Perquè m'acordo que picaves... Tiene la tarara unigo en el culo acudir, muchachos, que ya está maduro. La tarara sí, la tarara no, la tarara mamá me la llevo yo. Hi ha un aspecte important a tenir en compte, que és el tabú. Se censura, i amb el tabú és una manera de fer-ho, totes aquelles parts que ens semblen no aptes, no? De fet, algun testimoni de nens ja ho ha comentat, no? És que sembla que nosaltres no haguem de cantar això perquè resulta que ens diuen que no és apte, no? Lo de matar la gent, potser ho hauríem de canviar per una altra cosa perquè, a veure, som nens. Els temes d'aquestes cançons normalment són amb qüestions molt dures o que no haurien d'estar en la ment d'un nen o en les hores de pati d'un nen. Jo crec que aquestes cançons també poden tenir el paper de, com els contes tradicionals, d'un llop que es menja la teva àvia, però al final li obres la panxa, li treus l'àvia, li omples de pedres, el cuses... Tot això més gore no pot ser, però en canvi crec que connecta els nens amb una part fosca de la vida que també existeix, que és que un dia la iaia ja no hi és. Es diu que la música té la capacitat de fer dir tot allò que no es pot dir en altres àmbits parlats, per exemple. Venían los niños del otro lado y nos querían tocar el culo, que pasa que nosotros no lo dejábamos. Nosotros hacíamos así, pues ellos venían a tocar el culo y decíamos, no, tocar no. Vosotros hacéis lo que hacemos nosotras, pero tocar es prohibido, ¿eh? Crec que les cançons en general, no? I les de picar també, pel fet que siguin cantades, que hi hagi una melodia, o sigui, entren en un codi, no? És com jo parlo anglès i com que parlo anglès tot el que dic una mica queda entre moltes cometes. Puc anar a Londres i dir una barrabassada, però com que és en anglès, no? és un codi diferent, doncs crec que amb la música passa una mica el mateix. Quan cantes és com si interpretessis d'alguna manera, no? Llavors entres en un petit món de ficció. Per tant, crec que tot el que es pugui dir, el contingut, queda claríssim que tu no ets el culpable de dir allò. I si dius que la mató i la cerró, ho diu la cançó, no ets tu. Las chicas que se quedaban en esta o alguna cosa, eso era un delito pero grandioso. Y se quedó una chica de 16 años, se quedó en estado. Entonces le sacaron una canción, se lo sacamos todo el colegio. Cantar-les afavoreix que els nens puguin tractar temes que d'altra manera no podrien conèixer, sigui per la violència explícita de les lletres o per les paraules que fan servir. Un nen pot dir, amb aquestes cançons pot tractar temes que els seus pares no li deixarien veure o que els que seria molt més impermeable, per dir-ho d'aquesta manera. D'adults ens dona la sensació que de nens no ens entenem absolutament de res.
Jo a mi em dóna la sensació que aquestes cançons, a veure, quan ets petit, de lògica ni penses en el que estàs dient. Jo crec que són cançons que són ja més per rutina, per hàbit, o perquè les has escoltat i les repeteixes com ho pots repetir qualsevol altra història. Jo crec que els nens, quan fan les cançons a picar, quan hi juguen, no són del tot conscients del que estan cantant. I durant el treball de camp m'he pogut adonar que això no és així. Els nens saben perfectament que canten, tot i que poder sí que és cert que la seva atenció va molt més enllà, no solament de la lletra, no? Hi ha tot un gest i una dinàmica de grup que també treballa aspectes de gènere, que també és molt important, i per tant la seva atenció està dividida. Però això no vol dir que no sàpiguen de què s'està parlant en cada moment. Generació rere generació, no? Llavors, també amb altres coses que jo ja m'havia fixat, per exemple, quan els nens juguen, no?, que fan allò de... aquest és de sucre, o no sé, i són coses que també he vist a altres llocs, que això existeix amb totes les societats de nens, no? Jo a Don Federico me l'imagino com una mica cruel, perquè matar la seva dona, diguem que s'ha d'estar una mica tarat de la cocorota. Llavors jo me l'imagino un home baixet, amb una cara una mica lletja. Pues amb bigoti, amb la cara molt allargada i els ulls negres i amb moltes pigues. Bueno, jo crec que perquè no sabien què ficar la cançó i aleshores van ficar això. I jo crec que la mata per diversió. Està divertit, però, bueno, és una mica cruel matar el seu pare amb un ganivet de tallar patates i, bueno, és divertit i... Poder per ells és més important el fet que suspenguin que no pas tirar un professor per al balcó. Algo que poder per un adult és impensable, però els nens encara tenen la capacitat d'acceptar altres realitats. No estan tancats en una sola realitat, no? I aquí està justament la riquesa de l'infant, que poder d'adults anem com discriminant i acabem amb una realitat, o individuals, llavors n'hi ha moltes, però cada un de nosaltres tenim una en realitat, que és variable, però està allà. I els nens poder encara tenen acceptació d'altres realitats. Amací, un professor de matemàtiques me puso un dos, en inglés me puso un tres, y en historia me suspendió. Ahí se puso mi papá cuando le enseñé las notas de este mes. Colorado me puso yo también cuando me enseñó su nuevo cinturón. Me pegó, me castigó, me tiró por el balcón. Suerte que había colchón, esta fue mi salvación. Yo subí por el ascensor y me encontré al profesor. Le pegué, le castigué, le tiré por el balcón. Suerte que había colchón, esa fue su maldición. Amarillo. A mi em sembla bé perquè si al professor li posa mala nota és normal que a l'amarillo li tiri pel balcó. I és molt guai que no hi hagi el colxón. Les meves conclusions són justament que, a diferència d'algunes opinions que semblen ser negatives o absurdes cap a aquestes cançons, jo crec que són unes cançons amb una funcionalitat molt clara, que a més tenen la finalitat de passar-s'ho bé i entretenir-se, per tant és un joc que agrada, no?, i això també l'ajuda a perdurar en el temps, però que té aquesta funcionalitat de construcció de significats, valors, creences i coneixement de la cultura hegemònica en la que vivim. És una forma de conèixer les canonitats i de trencar amb elles. D'alguna manera aquestes cançons negocien amb els significats. És per això que trobem cançons, no?, on és la nena que pega el pare o al revés. Llavors, és això, estan treballant amb significats i ells, sense saber-ho, estan disfrutant d'aquesta negociació. Però llavors, clar, en analitzar aquestes cançons, doncs dius, ostres, és que hi ha uns missatges
sobre la violència importants, no? O sigui, per una banda, aquests de la violència de gènere, després també històries de, que vam veure, no, de El viejo con la niña o La princesa con el, no sé, con el monstruo, no sé, ara jo no me'n recordo molt bé de les lletres, però en el teu treball sortia, no? I llavors dius, és que estan explicant coses del món dels adults que elles no han viscut, però és com un avisar-se, no?, de que aquestes coses arribaran, no? Crec que les fèiem, aquestes cançons de picar, perquè en primer lloc hi havia com una moda instituïda, aleshores havies d'estar a la moda, no podies deixar passar una sense fer-la, no? Després perquè, bueno, era una manera de jugar i d'invertir el temps d'oci. I després jo també crec que hi havia, amb la tonteria de les lletres, era com tenir passaport per dir algunes coses a vegades, no? Mató a su mujer, no sé què... És que ara no recordo, però sé que... O sigui, crec que potser perquè algunes de les lletres ens donaven permís. És com quan expliques un acudit i dius, mis tetas, no? Com que és un acudit, és com que està permès, no? Quan cantes una cançó, doncs igual. Jo crec que és una manera d'intentar introduir o una manera natural de començar a veure conflictes que els nens encara no veuen. És a dir, és molt més fàcil acceptar que Don Federico va matar la seva dona que arribar a casa i que diguin que el veí ha matat a la seva. Això, tot això prepara els nens per una temàtica que és present en la vida de qualsevol, però que ells encara no han conegut i no són conscients de l'abast que tindrà. Sí, però almenys, potser amb aquestes cançons, sabem el que no s'ha de fer.